Salutacions, amics, i benvinguts al Trinquet, el zurdo de Bellreguard. A la comarca de la Safor, el que este dissabte es disputa la jornada de Lliga Bankia de Raspai, trofeu Diputació de València que enfronta els equips de Genovés i la Llosa de Ranes. Saludem, com no, als espectadors de Pilota Valenciana TV. Tinc el privilegi d'estar acompanyada per Julio Marraí, el món de la pilota valenciana, que ens ajudarà a fer els comentaris des d'una perspectiva més tècnica. Benvingut, Marraí. Benvingut, bona vesprada. Bueno, pues així estem. Hem tingut un xicotet problema, se n'anà la llum al Trinquet de Bellreguard i ara mateix ja tenim que els blaus s'han posat per davant, 5 per cap, i va traure Sergio per als rojos. Ahí va això. I ara. Bé, hem estat pendents de com anava la partida. Què observes? Què és el que m'està veient este primer joc que ja s'ha disputat? Pues este primer joc, la veritat que veia més partida roja i ha acabat apropiant-se l'equip blau. I ara pues, acaben fent el 15 els blaus i a veure com juguen este joc perquè veig que també se l'emportarà l'equip blau. Els dos equips necessiten puntuar ja per anar escalant llocs a la taula classificatòria perquè encara no han aconseguit cap punt. Estan jugant la seva segona partida, per tant queda lliga per davant, però és de veres que a vosaltres us agrada tindre les coses un poc ja assegurades des del principi, no? Sí, la veritat és que sempre m'agrada pegar primer i si pot ser endur-nos la primera partida per encarrilar un poquet més la fase regular i tot el possible per a poder guanyar. I ara, independentment de que després és que mala la partida, bueno, però ningú paga així. Està ahí. És un pare de pau. Es disposarà de seguida Sergio de nou, així al traure. Au, s'ha mostrat. La errada i Brisca. Este no està molt catòlic avui. Recordem que tenim els equips de roig, l'equip de Genovés, format per Sergio, per Coeter segon i per Néstor. A l'altra banda tenim l'equip blau, capitanitzat per Guadi, per Pepe de la Llosa. Brisca, campió de l'edició anterior, de l'edició de 2017 de la Lliga. I a la punta tenim a Rubén González Miravalles de Genovés. I aquestes són les 6 persones que avui estan així tractant de sumar els seus primers punts per al seu equip, per a deixar aquesta cinquena i sisena posició de la taula i pujar. Ara ha tret un poc més Sergio. Si apreta la treta, encara poden fer alguna cosa en este joc. Lo que passa és que si no li lleva la pilota a Brisca, està agarrant massa protagonisme, i si Brisca agarra protagonisme, pel seu potencial, este joc té més facilitat que se l'enduga l'equip blau. Ara, mira, veu? Quan entren nosaltres ja va equiparant-se l'assumpte. Sí que és de veres que Sergio juga molt bé a l'aire i quan juga en trio es veu molt, diguem que aquesta ajuda que li aporten el mitger i el punter li fa molt per al seu equip. Estan tirant blaus. La postura així en principi a favor dels rojos i ara estan tirant blaus. Això que ho té bo per fer el joc. També és de veres que poquet a poquet, a mesura que vaig avançant la partida, anirem veient a mesura que vagin agafant-se ells, això no es sap mai. Això es pot calcular, pot fer un xicot de pronòstic, tampoc pot fer-lo molt, de mitjan partida en avant, que és quan els jugadors verdaderament estan calents i pots veure tu per on es decanta la balança. Jo creia que anaven a fer
de moment els primers jocs del Dau, però estem veient que estan disputant prou els 15, tant un com l'altre quan estan en el Dau. No sé si és perquè no troben el que toca o és que també estan agarrant protagonisme, en aquest cas Brisca i Néstor, que està ahí davant. Pilota a l'escala ara. Serà Miravalles qui posa de nou la pilota en joc. I 15 per a l'equip blau, que torna a tindre ball i que està de nou a un 15 únicament de posar-se 2 jocs per davant i de que comença a perillar un poc la posició de rojos. Sí, la veritat que això van avançant els blaus i si fan 10 per cap passen a treure i també serà difícil per a rojos fer la remuntada. Més que res perquè són 2 trios també i les forces en un principi estan igualades. I Pepe està jugant prou, està jugant més que del que em pensava. Vaig jugar jo contra ell el dimecres i no va jugar, no estava passant una prou mala ratxa i avui també la companyia fa molt. Estaria reservant-se per a la partida d'avui. Podria ser, no vull dir això perquè això, no vull deixar-lo mal, però no té res que veure. Sempre hi ha dies i dies, no? A vegades fa que un dia no té res que veure amb el següent. Exacte, igual un dia tal si està ploguent i tal si fa un sol que va de les pedres. Es prepara ara Coeter segon per a jugar la pilota que està parada i per tractar novament de llevar el bal als blaus, que continuen lluitant per passar al traure amb 10 per cap. Ui, que mala. Bona. Alt. Cada volta que la pilota va a l'escala diuen que teniu uns segonets no, per a poder agafar aire, que a voltes sí que s'agraeix. Sí. Pots agarrar el teu temps, home, sempre i quan no sobrepasses d'un límit ahí, perquè clar, els jugadors ja estan calents, no van a fer estratègies així, no valen molt. Però sí que és de veres que agarren un poquet d'aire, si damunt està disputat el 15, pues s'agraeix. En determinats moments s'agraeix. A veure, han trencat el 15 i han fet a 2, i ara a veure si Sergio l'apreta un poquet, encara faran el joc, este. Veus? És com ara l'ha apretat Sergio de treta i ha fet el 15 de treta. Ja tenen bales rojo per col·locar-se ara en iguals a 5. La veritat que estos dos equipos, si es col·loquen bé, el resto poden jugar massa bé. A veure, són jugadors que la pilota sempre va avant, no la porren tan fàcil. Néstor no té el potencial que pugui tindre Miravalle, potser, però la para molt bé i que jugues prou a gust en ell, prou segur. Això és el que importa. I veient també que la compenetració dels equips és molt important, que es conegueu tots, però sí que és de veres que heu d'acoplar-se un poc en competicions en línia llargues per a jugar en equip. Sí. No sé el que m'has dit, però és que estic veient que està jugant prou. Perdona. És que a un moment que estaven jugant allà a l'aire i la gent estava molt pendent. A segur ningú. Així com a dalt sempre va per l'aire i així quan es disputa així no s'agraeix, La veritat que el públic això... Amb així. Anem això. Mira així. Està parat. Això és nou. Està la pilota parada. Hasta fa un parell d'anys això havia sigut 15. Perquè pega el canto, i el canto antes no estava parada, ara ja està parada. Hem vist un 15, continua en marxa el 15, que encara no ha acabat, molt disputat amb moltes pilotes i molt de xoc per l'aire, que comentaves que és més estrany així a la modalitat de raspall. Clar, això és, així en el raspall, verdaderament, serà de lo que més fa disfrutar. És el joc per l'aire i com estan disputant-se un equip i l'altre jugant de tu a tu, això és d'agrair, home. I així no ho ha fet la gent, que ha ovacionat aquestes jugades. Has vist que el públic ha respost en seguida en una ovació a 6 jugadors. L'aire, com sempre, estic cansat de veure-ho, però així... Ui, això no. Me caguen. I de 9 a 2, i atacant Néstor. Mira! Hòstia! Mira!
Lo que ha sigut 15 d'esto ha canviat això. Veges? I ara sí, 15, un 15 espectacular dels blaus, que semblava que anava a ser per als rojos, i finalment... Sí, jo ja havia afirmat, feia 3 pilotes l'anterior que havia afirmat que havien fet el 15 rojo, però l'ha tingut allà 2 vegades Néstor i una vegada el coeter, li ha donat rebot i pràcticament que han perdut el 15 ahir ja. No ha sabut aprofitar aquesta oportunitat que tenien i també han fet 2 milagres allà, i brisquen l'esquerra. És que... Ha sigut molt disputat, molt bonic. També, sí, allà davant. Ui. Que mireixen l'esquerra i tot. Ui. Mira. I ara sí, després de... hem perdut quasi el compte de quants vals han aconseguit els blaus, s'emporten novament el joc, 10 per cap, i passen al traure. Es complica un poc per als rojos, Julio. Sí, es complica poc perquè aquells, els rojos van cara al resto, estem veient en el cap així una mitja agachat. El Sergio no el veig jo molt catòlic i tot el contrari que els blaus que venen a passar així al dau a traure i venen animant-se uns a altres i en una cara de satisfacció d'haver fet el joc. Pesen les partides quan veus este resultat al marcador o per a tu és més motivació de dir això hi ha que pegar-li la volta? Depèn la partida que jugues, l'estat físic, el company si t'anima o no t'anima, però sí, moltes vegades, la majoria de les vegades per mi, encara més motivació anar perdent, perquè és com si em donava més mèrit i buscar fer el 15. Ui. Ahí ha estat el coeter. Es prepara Guadi. Trau per baix, ara, no sabia que anava per baix. Quina importància. I quasi morim així dalt, al palquet de dalt. Quasi ens desmunten l'oficina, que estem així dalt al palquet. Estem així arriscant-nos per poder-los comentar com va esta partida. Recordem que és partida de la Lliga Bankia de Raspall, Trofeu Diputació de València. Mira. Ahí va això, de nou. I 15 rots. Val per cap. Aquests han tornat a néixer ara. Es veu que és com si havien començat de nou, perquè la veritat que 15-30 val i no, val net, ho han fet fàcil. I el resto? I el resto. Tu res, S'han enganyat ahir. No, que veu que s'ha esbarat o algo Néstor i no ha pogut alçar-se a temps i la pilota inconscientment li ha colpejat. Entonces 15 directament. Toco a qualsevol part del cos que no siga la mà o la muñeca, per desgràcia. 15 de l'altre. 15 del rival. Diu Pendres! 40, Laudo. 40. En Valnet, I de nou, exacte, val net que tenien i ara hi ha 30 Ara han apretat els blaus i s'han col·locat... Bueno, han fet 30, que ara si fa una bona treta PP poden fer a 2. Diguem que és la posició més còmoda, estar així al traure, per tant, seria molt ja si aconseguiren este xoc els blaus. Sí, bé, sempre qui pega primer pega 2 vegades i si s'ha d'aprofitar els companys que tens davant, que actue Miravalles, entonces, mira. I està quasi ja. A tu dirà este. Saps com va? Ah. Ara fa la cuetera. Fuig! Aquell raspara.
Bien, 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 bien. I ara sí, Bien. A la fi han fet el joc els rojos. aconsegueixen els rojos, l'equip de genovès format per Sergio, per Coete segon i per Néstor han aconseguit el seu primer xoc i l'han fet, diguem, que la zona més complicada, no?, des del rest. Sí, però els ha costat molt igualment, perquè han fet el net molt fàcil i no han sabut aprofitar en aquest moment que tenien la pilota de cara de rematar la faena, inclús que s'han vist entre les cordes per a fer aquest joc. I hem de dir que hi ha molt bon ambient així al trinquer de Berreguard, que hi ha moltíssima gent a l'escala que tenia ganes de disfrutar d'aquesta partida. Com els comentàvem abans, és una partida en la que els dos equips necessiten sí o sí puntuar i això la gent ho sap apreciar i vol veure partides de nivell com és la que estem veient. Que cague ma mare, sí, sí, sí. Això que n'hi ha partida, Hi ha partida, ens comenta Marrai. Sí, perquè, clar, si puntuen els rojos, si van aconseguint 15, van igualant el marcador. I això és el que ens interessa, veure una gran partida. Mira, l'acaba de donar Pepe, veu que l'ha pegat al genoll. I la veritat que n'hi ha gran ambient, està ple. He donat l'enhorabona al Trinquet del Zurdo perquè ha canviat un poc el mètode i està fent les dos partides de professional els dissabtes. Això és una gran aposta. Poquet a poquet el públic també va responent a totes aquestes iniciatives, que a la fi el que volem és que vaig a gent als trinquets i que disfruten i coneguen aquest esport que és tan meravellós i tan únic com la pilota valenciana. Yo creo que si tienen el joc d'allà, poder-li obrir la boca, podria passar alguna cosa. Nosaltres sí que obrirem la boca i apreciar. Si fan el joc d'allà, no pinta tot. Si dius que no entra en joc de voler... Me cague en mi. I com està aquí? Mira. Mare de Déu. No la tiren dalt l'escala, no tenim que fer 15 mocats. Ei, La tenen que tirar després. I en el joc, Vicent, tira el dau 50. on està? No No la la veig. ve. Mira, No votava. sí que l'ha vist. Què puc? Bon 15, bona actuació de Néstor ara. L'apretat Sergio, que la raspava Pepe i de voler entrar Sergio, i s'ha quedat ahí, però Néstor, des del 4, ha fet així el paper que hauria de fer el coeter, entre cometes, i agarrar protagonisme i ha acabat el 15. S'ha espavilat, collons, estava al 4. Estem veient també un poc que ara, diguem, un joc més ofensiu per part Sí, dels sí. rojos i més a la defensiva dels blaus, han invertit ara els papers. Estan apretant estos, este rest, Sergio crec que té més pegada que Pepe. Pepe d'allà per ací té la pilota més llarga que Sergio en raspant, té aquestes qualitats, però Brisca, per exemple, és que està llevant-li la pilota a Brisca. I si quan Brisca entra en joc, canvia. Però si no entra en joc, entonces estos tenen més possibilitats de fer el 15. Ja ho acabem de veure. Exacte. Ara Una acabem de bolera veure de com ha Brisca. enviat la pilota. És que ho fa fàcil, este xaval pareix que no li pegue i la porta de cap a cap. 30 i val i trau Sergio. Mira, està apretant este, Sergio està apretant. Home, està aprofitant que té bal, però a un pam de terra està pegant-li bot i braç. I quan fa això és perquè voldrà sentenciar el joc este. I el coeter també. No, estan els tres ben posats, És un joc que, com comentàvem, és molt important perquè igualarien la partida a 10 i seria com una segona oportunitat, no? Començar de zero quan les coses havien posat un poc lletges,
han millorat i tenen l'oportunitat de sumar, ara tenen vali 30 els rojos, igualarien la partida 10 i, com diguem, començarien un poc de nou, però en la maquinària ja més preparada per a donar-ho tot. La veritat és que sí, és que si te'n barallant iguals a 10, jo crec que els tres es compenetraran molt bé, perquè fins ara ells van calfant-se, uns a altres, i res. Uf. Què dius? Que manera de jugar. I ara Coeter segon ha enviat la pilota a l'escala, està ben ja ahí al màxim i és una oportunitat per a que la puguen enviar així, no? Haurem d'estar atents. Ahí s'ha un error del Coeter i que no pots demanar-li més. Això també porta l'edat. Uns quants anys darrere crec que aquesta pilota anava a l'escala però com un fusil. Però bueno, això és normal, les cames tampoc és que li responguin com antes. Això i tot. Estaven pendents per si la pilota baixava i s'han quedat així quiets per tal de no interferir en el xoc, però bé, tot compta, no? Sí, sí. La veritat que no, ha vingut justet a dins, s'ha quedat un rato en l'aire, ha fet un Siri que tienes de Canal 9. Cal. Anant la pilota dalt, al marcador, estan a 2. Està durant este 15, este joc, Sí. perquè està ahí, és que també és molt important, si fan el joc els blaus, 15 per 5 i passar al traure, que això ja és un pas i mig allà. I a voltes ens fixem un poc en el marcador, no? Quan mirem les cròniques de les partides, però és de veres que els marcadors no sempre reflecteixen la pilota que es juga, que a voltes veus uns marcadors molt abultats, una diferència molt gran, i en canvi s'ha vist molta pilota al trinquet. Sí, això és una de les coses més importants, perquè a mi, personalment, perquè estic així, em passa moltes vegades, em pregunten en el bar on vaig a almorzar, com has quedat i tal? Pues mira, igual de 20, pues han jugat molt, potser no han jugat res. O 25 per 5, no, pues, t'han guanyat sobrat, potser ha sigut molt disputat, o mal que per tancar el joc pues, no han tingut tantes oportunitats com el rival. Sí, és un factor del més important, sempre independentment de la partida que jugui. Mira. Mira que 15, mira. Acabem de veure. Mira que 15. Va finalitzar Sergio, ha sigut 15 espectacular. Ha vingut de volt i braç i aprofitar Sergio per jugar-la, picar muralla i tancar el 15. I ha sigut bonico de veure. I de nou l'accent a disfrutar d'aquest 15 ja no va sonat esta última pilotada que Sergio ha tancat el 15 i de nou val per 30. Això. Ai, i ara, altra vegada sí. Ha dit Brisca, s'ha animat Brisca i ha agafat el protagonisme del trio i ella sola ha fet el 15 pràcticament en dos voleres que ha pegat. Una ha pegat així i ha sigut rebot, però l'altra ha anat dins. La gent té ganes de festa, Sí, igual aplaudixen que xiulen. Això està bé, això està bé. Ai, que bueno. Quina tret ha fet ahir I ara Sergio. és 15. Ai, diu, és que no acaba. Ara, molt bé. I ara sí. Una última pilotada de Néstor, que han aconseguit el que estaven comentant, que han igualat la partida 10, posem els marcadors a 0 de nou, tornem a començar. Ara és moment de que el trio blau, que representa la localitat de la Llosa de Ranes, recordem Guadi, Brisca i Miravalles, passen al traure. I bé,
veurem, no podem així pensar, no? Aniran els blaus, aniran els rojos, això és esperar i anar veient com es va desenvolupant la partida i què és el que van aconseguint, no? Depèn de la mentalitat que tinguin ara, però és que en l'equip blau és molt important, torno a repetir el paper de Brisca. Si Brisca entra en joc i l'apreta, també depèn tot de Sergio, el joc que estigui fent. Si no entra Brisca, què passa? Això. I ara... Que Coeter ens envia la pilota de nou a Zidane. Recordem 10-10 al trinquet de Bellreguard i tenim a l'equip de la Llosa de Ranes al traure. Me cague en la mà, no estic res. S'ha enganyat en la treta, no... A Joan Melana que ha tret. Això no corre. Paco, I ara, igual que l'ha fet abans, que ha sumat 15, ahir sí que s'ha enganyat el Coeter. Ha volgut, no sé què ha volgut fer, la veritat, però aquesta pilota està mal jugada, perquè botant i pegant, i damunt li ha tirat mig en fora, i pensa que li ha pegat a la punta del dit. Mira, ixe, tu. Ai! Semblava que ahir era 15 roig, Sí. Encara l'ha salvat Guadi al final. Sí, no, però encara està la pilota i marxa, veurem. Ara t'ho dirà aquell, Anem ara. xoc per l'aire. Ah, che! Ara Sergio la tenia bona, com vol trencar-la. Uf! Mira ixe! Uf! Néstor! La veritat que està jugant, per mi, en este joc, el millor dels tres. 15 per a rojos. I jugar de Néstor en este joc és molt important perquè està sent ambiciós i això és el que fa al final guanyar. I també motiva molt, no?, que un dels teus el veig allí sempre intentant tirar i tirar i tirar, et fa, diguem que t'obliga també a seguir aquest joc. I a la mínima que tu pots apoyar-lo, l'apoyes, una tu, una jo, i damunt l'animes a ell perquè acabi el 15. És que ella soles és un jugador que no fa falta dir-li res perquè s'anime, ella sola s'anima també, i també és molt de geni jugant i intenta sempre fer i animar els companys, fer el que puga ell. Veurem, es posa el xoc el Marc. Ara. Ai. I ara, ai. Forçat ahir màxim el xoc de Guadi, Deixa-la, claro. Che parleu, L'han sabeu? volgut deixar i Juguen al final descoordinats. no han acabat d'organitzar-se per jugar aquesta pilota. No, perquè estan jugant mig descoordinats, no estan aprofitant pilotes bones que tenen. I si es parlaren, és que un equip té que tenir comunicació. Si no té comunicació, no poden ser lo eficients que voldrien. Perquè mira, ara sabem parlar d'aquesta pilota, Sergio la té que demanar. Però conforme la veu vindre ja, i mig parar, la raspa, i sempre pues, pa que dalt. Si es queda dalt, pues mira, 15, haver tancat Al el final, joc. tu per jo per tu Sí, i... clar, i la cara per agranar. I ara. Ho sabia. Torna a pujar a l'escala la pilota, Sí, però ara és a l'aire, crec. A l'aire o a bot. Ara, si l'alça, li entrarà Sergio a Polera o a Botibràs. Ah, jo sabia jo. Ah, mira. I així, I ara? encara la sembla risca. Molt. Ah! No ha pogut ser en esta ocasió. Com diem, s'agira la partida i es posen per davant els rojos, l'equip de Genovès, capitanitzat per Sergio, que passen al traure ara 15-10. Parlàvem abans de la taula classificatòria, la que ara mateix està encapçalada per el trio de Senyera, per Ian, amb 6 punts, després està el trio de Barxeta, 4 punts, el de Villanueva de Castellón, amb 3 punts, el Miserà amb 2 punts, i falten per estrenar-se estos dos equips, a veure si avui es reparteixen els punts, perquè ja recordem
que els vençuts, si al final de la partida els vençuts han aplegat a 20, s'emporten també un puntet i els vencedors s'emporten 2. Així que també és important no només guanyar-la, sinó guanyar-la amb una certa diferència per tal d'aconseguir els 3 punts que són importants. Sí, la veritat que primordialment és un equip per lo que més vol és guanyar a poder ser en diferència de dos jocs, no? Per puntuar i endur-se els 3 punts. Però bueno, que si la partida ha sigut batallar i aplegues iguals a 20, doncs tens que ser al·licient, no? Que t'emportes un punt i deixes que el rival no puntue tant. Exacte, no te'n vas en les mans buides perquè t'ho has treballat i diguem que és la teua xicoteta recompensa. Claro, i tots contents. Si en aquest joc que estan disputant-se ara ja tenen un 15 els rojos, posarà ara en joc la pilota Sergio de Genovés. Hòstia. A tu dirà ara. Per això. Va, dalt, no? Sí, a pujar la pilota dalt. I haurà dit que busca Pepe. Jo no sé, la pilota de Pepe que ha raspat perquè així estava mig parar i creia que anava a buscar-la a tirar-la dalt. Però... Oh! L'esquerra, Però Miravalles és un jugador que té prou de potencial, la veritat, i té molt de geni. De hecho, la pilota li respon. Si li entren en les mans, i té moltes cames. Per mi, jo el qualifico com un dels millors ahí a la punta. Entonces, pues, jo veia aquell molt de trio, en principi. El que passa que han tingut problemes. En la primera partida pensé que van fer un joc i en esta no veig jo molt de futur. Necessitarem jugar un poquet més, no? A veure què ens conten ells jugant, que a la fi és el més important. I encara ha plegat Sergio, ha plegat així al parquet. Pareixia una titella, però que ha plegat. Ui! Que Aixa, que ha plegat Aixa. Vege. Ha tret Geni Brisca, va fer el 15. El veiem ahí content, Sí. celebrant-lo. Jo penso que a voltes també quan veus que les coses se compliquen un poquet i aconseguis fer un 15, diguem que la ràbia eixa que tens acumulada com que és, no? I és important descarregar-la. I més quan les coses no estan així del tot bé, saps? Entonces, quan la tens bona per pegar, ho traus però tot, en seguida, que t'eixirà hasta un pet. Ahí va. Ahí va això. Vol fer el segon 15, consecutiu. I este. Mira això. I ara? Ai, me cago en la mà, Néstor. Ens preparem així per si de cas puja la pilota, no? Serà el més fàcil, que la tiren així dalt. No cau. No. Eixa pilota no cau i és 15 blau, l'ha tirat així dalt a la galeria del Dau Miravalles. O 50 ara i 50 després. Jo vull quan toqui. Està morint, me cago en Déu. Torna a vindre així dalt la pilota. I novament 15 dels blaus. Estan trobant prou la galeria, La veritat que quan es començava que no la tiràvem molt dalt, però ara és el que te deia jo, de mitjan partida en avant és quan escalfa verdaderament el jugador i ja comencen a eixir les coses i ja va més fluida la partida. No la toca,
poquet polèmica, polèmica. no? Ens agradaria, com has dit tu abans, tindre la repetició. repetició per saber el ojo de halcón este que diuen al futbol, per tal de saber què és el que ha passat. Sí. Ha hagut ahí un poquet de dubte, però bueno, per això està la feina de l'home de bo, que si la dona a ell Confiem en ell i punt, no hi ha clar, més. ell és un home imparcial que té el poder suprem per donar la pilota. I nosaltres, encara que estiguem en desacord en ell, han de cedir perquè això és la seva A feina. callar i a seguir jugant. Ell es pot enganyar. Paraules lletges, de que no, jo l'ha tocat, jo això, si t'ha donat, és que callar i punto. Al revés també pot passar. I bueno, A dos. a 2 de nou, acaben de llevar els roig del Val que tenien els blaus. Com canvia, del que teníem, del que estàvem veient al principi, que semblava que la partida se n'anava a anar ràpidament, i continuem ara a 2 en el joc i 15-10 roig a la partida. Sí. I si fan 20-10 els rojos, ja crec jo que estarà molt difícil que remunti l'equip blau perquè van molt motivats per que el resto. Però bueno, mai se sap, això de la pilota no n'hi ha ningú... Esperarem a que algú aplegui a 25 i ja direm qui guanya, no? Sí. Què és això? Mira això. No, ara fa que sí. Veus? Au. Què és això? I ara. Aquell no, aquell? Antes, Pepe no està en el mateix estat que podria estar 1 o 2 anys enrere, perquè aquestes pilotes les Va tirava... afinar un poc, no? Sí. Perquè això pareixia ja 15 dels blaus i encara puja la pilota a l'escala i es troba ara s'ha posat en xoc Sergio des del traure. Bueno, ha agarrat aire un poquet. Gol. Mira Néstor, mira. Néstor vol fer-lo, no ho farà. Ah? Sí. Mira, sí que va fer, sí. Mira. Tenia ganes Néstor, de tancar ese 15 i Anar sumar-lo. més lent que la pilota. A voltes quan ja estàs allí empenyat en cas de fer-los de fer-lo i pensa que el cap a una velocitat i el cos respon a una altra, no? Sí, i esa ànsia que vol per fer-la. I més en estos moments, que és quan val i tens que aprofitar, tens que controlar molt els impulsos, no? Perquè, clar, la ràbia i la ira, pues millor per ara. Quan ja acabes i ja arremates la faena, no? Acaben de sumar ara l'últim 15 per a sumar aquest joc al marcador, es posen 20-10 els rojos a la partida i passen al traure els blaus. És un moment molt decisiu, no? Quina creus que pot ser ara la clau, tant per a uns com per a altres? Perquè uns ho tenen ja molt fet, però els altres pensen que encara no han tirat la toalla. Pues bé, la clau per a l'equip blau pense que és que no acatxen el cap i que siguen en la mentalitat de fer el 15 i intentar, Pepe, que està traguent, donar-li joc als seus companys, tant a Brisca com a Miravalles, no? I poder intentar fer aquest joc d'ací. No sé què ha passat. No m'acaba de veure aquesta última jugada, Sí, no ho hem vist. però ha sigut 15 blau. I el rojo, pues, jo penso que per això, comunicació per als tres, jugar comunicats i que es parlen i aprofitar llevar-li les pilotes a Brisca i a Miravalle per a que jugui Pepe i que entrar en joc els dos companys de davant, tant Coeter com Néstor. És que això és molt bonic dir-ho, però després... Però és molt difícil fer-ho, no? Sí. Això pot vindre així. Oh, sí. No aplega, respondrà Miravalles. No plega Coeter. Ahí va. No sé per què ha deixat aquesta pilota a rebot Pepe, perquè aquesta pilota l'havia jugat a l'aire i havia continuat. El que passa que en el cas de Sergio li havia entrat a l'aire com bé ha fet ara i haurem vist.
Que bueno. Treta. 15. Quina satisfacció, fer el 15 de treta és de, vinga, uno més, anem sumant. Ja veus, i la veritat que no ha tret molt. I l'ha fet, doncs mira. Com diuen lo de vale más maña que fuerza, no? A voltes també es complís a la pilota valenciana. Sí, moltes vegades no és conforme la... Què han fet ara? Per què l'han deixat? S'ha quedat la pilota... Pensaven que anava a pegar-li, però no sé què ha passat realment. Sabien que venia així, el que no sé per què no han continuat. S'han quedat un poc expectants i finalment no han donat resposta als blaus. Igual s'ha 30. Sempre la té que apretar, si no apreta... Bueno. Ara hi sí. Ui. Oh. Si la juga Prisca... Pilota parada, exacte. La força, no?, que està demostrant i bueno, que com estem dient tota la partida està portant un poc el pes del seu equip. Sí. Serà Miravalles ara. Este joc no s'ha entrat molt en joc i la veritat que estan jugant més els rojos, Molt. Bueno. Ara no s'han entès. Estava el cueter al mig i no li ha reduït la visibilitat a Sergio i ha fet el 15 Miravalles. De veres que a voltes quan jugueu No s'entenen. en trios un poc heu d'estar també pendents de no tapar la visibilitat dels vostres companys, perquè si no passen aquestes coses. Mira, I ara què? veus? Què passa ara? 3 15 de treta ha fet Pepe, però els ha fet, per lo que jo t'he dit, que no n'hi ha comunicació entre el trio roig, perquè hem vist que el cueter estava parat pensant en que Sergio o que havia donat ja perquè Sergio anava a entrar-li a l'aire, però ja ha passat 2 vegades seguides. I ha fet 3 Han 15 de sabut treta. buscar el huequet, no? El lloc, Sí, l'espai sí. que sobrava per ahir, l'han aprofitat per a sumar este últim 15, que amb això es posen ara mateix a 20 per 15 a la partida per a rojos. És a dir, continuem tenint partida, no es preocupen que això no se'n va encara, que encara hi ha molt que veure així al trinque de Berguar. Mira, veus, quan lleva la pilota a Brisca ja entren els altres en joc i la partida es complica. Oh! Veus com s'encaren tots a Miravalles o a Pepe? Intenten evitar a Brisca. Brisca no entra en joc, és més fàcil jugar. Que això... Mira, Brisca ha volgut apoyar un poc a l'equip i fer-se un poc arrere i defensar una pilotada i ha jugat obligat a tirar de l'escala. És que realment l'han tret del xoc, l'han tret un poc de la partida i també veus ahir que no pots ajudar, però és que realment és això, que ho intentes però t'estan esquivant per a evitar el teu potencial. Sí, jo estem veient que l'objectiu que estan tinguent l'equip roig en aquests moments és llevar-li la pilota tot el rato a Brisca i que juguen tant Pepe com Miravalles, però si van així van ben encaminats, ja t'ho dic jo. Molt? Mare meva, que voler ha pegat, Sergio. Ui, és Brisca. Uf. Molt, Sergio. Sembla que ha caigut Brisca, no sé si damunt de la pilota. Sí, és que... Perquè pareix que se li ha quedat parada baix d'ell i... No, li ha fet una mentira a la pilota, perquè, a veure, Sergio li ha pegat una bolera a picar a terra, un botíbràs picar a terra, i la pilota anava en muralla i ha trencat un poc, entonces Brisca ha volgut tirar-se per jugar-la i no... L'ha mentit la pilota. Evidentment no són perfectes i podem fallar. Mira. Ha apretat el cueter ara. Això ara en aquests moments pinta mal per a l'equip blau. Sí, perquè ja estan val per cap els rojos. Només un 15 el separa de la victòria, que es donarà els 3 punts i els pujarà a la quarta posició en la taula classificatòria, si no m'enganye, per davant de l'equip d'Almiserà, que
que té únicament 2 punts. Mira, no. Molt. I ara. Sí. Pensaven que anava a entrar ahí Sí. fresca, Això és el que vol este. Me cague en la mar, la muñeca. No, s'acaba ja. Que aquells els veig jo ja... Molt. Estem així expectants perquè no volen dir res, que sí, ja hem comentat moltes voltes que fins que no acaba cada 15 no saps molt bé per on va anar. I... Estàs pentejant l'este ara, Ho va dir al rebot. Ui, mira este. I ara. Mira, que gràcia. La pilota La pilota és ha redona. caigut, Ja, t'ha morir. No, mira a l'esquerra. Mira això. No vol acabar. Ara acabarà. El Pepe no vol molt, Sí, o para. I ara. Estem pilotejant més del que em pensava. S'està fent llarg este 15, que podria ser l'últim, però no volen I dir això? res, no volen dir res encara. En una pilota tonta acabarà. Mira eixe. Així. 15. El 15. Mira, una pilota que tenia el coeter ara per a rematar la faena perquè l'ha caigut de dalt pràcticament i no li ha pegat. Ha sigut un miracle que caiguera, no? Perquè la veiem així tard, que ha pegat. Imagina que ha sigut per les pilotades que han pegat ja i el cansanci que ha portat des de 15, perquè ja no s'ha pogut ni col·locar a ella. Que ja plega un moment que el nivell físic és tan important quan la partida està ja pràcticament acabant-se, quan ha sigut una partida disputada, no? Que dius, m'acompanya la part psíquica, però per favor que m'acompanyen les cames també. Sí. Ah, però que ara potser una treta s'acaba, si això no s'acaba. Ui. Ah, l'ha botat. Pepe on està? No. Este botibràs, pam, sabia. Mira, ui. Què facultat té Sergio per jugar la pilota a l'aire? Sí, fàcil. I botibràs. I aquell. Oh, dalt. Està parat. Això també la podrà... El coeter el veig mort ja, I el veig conforme va Necessita agafar caminant... aire, no? Ja per a poder acabar la partida. Sí. No. Jo crec que està jugant Sergio Soles de moment. Sí, sembla que està agafant ell Molt. totes les pilotes ara que veiem. Mira, per Valle, totes deixa'm lados. on t'ho he puesto. Deixa-la. I ara Pepe veurem el que fa, si aprofita això. Ah, pues sí. No. Ara plegat, No. la pilota dalt de Ui, l'escala. això és complicat. Bueno, val per 15 per a Rojos, que només necessiten un 15 per a acabar la partida, però no volen els blaus que sentencien, volen almenys aplegar a 20 i aconseguir aquest puntet del que parlàvem abans. I bueno, si igual a 20 ja veurem què passa. Sí, volen primer la rosca al dol i després el puchero, que diem abuela. Menú complet, no? Sí. Però bueno, que és que també posar-se Vali 30, els Rojos també tenen una altra oportunitat al traure i clar, Sergio trau molt fort. I mira, És que a lo millor ara- d'enviar la pilota a Miravalles hacia la galeria. Ara, és que encara no podem fer res perquè en una treta de Sergio igual ja està. Entonces, si li paren la treta és depèn de lo que passe ara. Si no paren la treta o la deixen mig morta, estan venuts. Ui, ara sí. Mira, que mal va. Se li ha complicat ahir un poc, a Guadi. Sí, no, però mira Brisca, mira. Ara. Ara tenen pilota per fer a 2. A veurem. Mira, que bueno. Sí. 15. Pues mira, això de la pilota no se sap mai. Aquí em ve el net i Estem a 2 ja ara. està. Han fet a 2. Ara
pues imagine que trauran tot el que puguen per aconseguir el joc este, perquè claro, si han fet tota la calora que han fet ara i no rematen. És curiós que a voltes la gent comença a alçar-se perquè pensa que està ja tot decidit i és de no se'n podem anar que encara està la partida en marxa i ja veurem què és el que passa. Ui. Rebut. I ara n'hi ha també. M'he pegat mal. Molt. Aire, echa aire. Ai, fluixeta, molt fluixeta ahí de Wadi. S'ha enganyat perquè... L'haurà tingut que entrar a l'aire perquè així tornava per Casí i era fer-lo jugar a Sergio, que estava jugant totes les pilotades d'ell, i l'ha deixat a rebot i l'ha errat. I ahí és quan ha aprofitat Néstor per a rematar el 15, perquè ja la tenia, l'oportunitat la tenia la pilota per 7. Ja tenim una altra volta vali 30, a un 15 de rematar la feina o sigui, és qüestió dels blaus, fer a 2. Ara sí. Mira, i ara. I ahí està. Finalment ha sigut una partida per a rojos que acaben de sumar l'últim 15 i es posen ja a la quarta posició de la taula, si no m'enganye. Acaben de guanyar 25 per 15 l'equip de Genovés, format per Sergio, Coeter segon i Néstor, l'equip de la Llosa de Ranes, capitanejat per Wadi, el local, també per Brisca d'Oliva i per Miravalles de Genovés. I fins així, pues bueno, hem vist una interessant partida, no? Una intensa també partida i se n'anem amb bon sabor de boca. Sí, era el que ens esperàvem, veure una partida així a disputar entre dos equips que no tenien punts i necessitaven puntuar i al final pues, ha fet un gran espectacle i disfrutar d'una bona vesprada. Doncs moltíssimes gràcies, Marraí, per haver estat així amb nosaltres comentant esta partida. T'esperem de nou, Igualment, quan vulgueu, a la vostra disposició. I ara sí, acomodem així la partida, la jornada de la Lliga de Bànquia de Raspai, Trofeu Diputació de València des del Trinquet de Bellreguard. Moltíssimes gràcies a tots per haver estat ahí i no res, ens veiem prompte.